som a Vallès i estem en una furgoneta fent proves del VIH i de la sífilis i promovent el diagnòstic precoç. Es calcula que al voltant d'un 30% de la gent que té VIH no ho sap. L'objectiu de venir a l'Autònom a fer proves és poder arribar a aquestes persones que no saben que tenen el VIH i que mai es plantejarien fer-se la prova. Et fan una punxada al dit amb una llanceta, res, o sigui, super poca cosa, i llavors recullen una miqueta de sang i la dipositen, aquesta gota de sang, en una banda reactiva del VIH i tenen una goteta de líquid reactiu i s'espera que faci efecte. Llavors, al cap d'uns 20 minuts, més o menys, es té el resultat. En el cas d'un resultat positiu, sí que hi ha una miqueta més de marge d'error i llavors s'hauria d'anar a fer una analítica a l'hospital per fer una prova confirmatòria d'aquell positiu.